El projecte europeu Simcas, del qual és soci el Consell Esportiu del Pla de l'Estany, segueix avançant i agafant forma malgrat les limitacions i restriccions que ha provocat la pandèmia de la Covid-19. Aquesta és la primera aventura de l'entitat com a partner d'un projecte europeu de col·laboració dins el marc Erasmus Plus Esport de la Comissió Europea. L'objectiu principal del Simcas és el disseny d'una metodologia que ajudi a millorar la inclusió social a través de l'esport en aquelles àrees vulnerables de les ciutats i municipis d'arreu d'Europa. Malgrat que la situació generada per la Covid-19 ha fet que les reunions previstes a Atenes i Roma durant els mesos de juny i setembre d'aquest any s'hagin vist substituïdes per reunions virtuals, el projecte ha finalitzat la seva primera activitat de recerca. Aquesta s'ha centrat en estudiar la bibliografia existent en relació al tema del projecte, la inclusió social de persones migrants que viuen en àrees vulnerables a través de l'esport. Com a resultat, s'ha obtingut una revisió semisistemàtica de la bibliografia científica actual amb el títol Problematizing the Power of Sport. En aquests moments està en marxa la segona activitat de recerca, que té per objectiu nodrir-se de l'experiència de professionals experts en el tema del projecte per mitjà d'entrevistes. L'equip de l'IDEF, l'entitat de recerca de referència del projecte, és l'encarregada de recopilar tota aquesta informació i extreure'n les conclusions. Pròximament s'obtindran els resultats, que seran presentats en un esdeveniment virtual a mitjans d'octubre. L'última activitat de recerca, que servirà per analitzar casos pràctics, es durà a terme durant els mesos de setembre i octubre. Totes aquestes activitats de recerca han d'ajudar finalment a descriure els fonaments de la metodologia Simcas. El projecte també ha presentat al mateix temps la pàgina web on s'hi aniran penjant totes les actualitzacions. Tot això també...